el proper Fins Diumenge degustarem carxofes a Sant Boi de Llobregat. Coneixerem els antics oficis del poble gitano a la Fira Trocaner Caló de Girona. I la Sara Barrera, els seus diumenges domèstics, farà una passejada en barret pels carrers de Barcelona. Qui diu que els diumenges són avorrits? Vale, soy haciendo parma, gitano.